Hola, què tal? Si l'altre dia t'ensenyava un telèfon de gamma mitjana, que és una opció fantàstica que podries veure, aquí en tens un altre. És el Realme 8 Pro. És un telèfon d'una marca que no és tan coneguda com el Samsung de l'altre dia, però que, ostres, tothom que coneix aquesta marca es queden molt gratament sorpresos de com funciona, de quines fotos fa, de com carrega la bateria i del disseny també, de moltes coses. Hosti, és que un telèfon molt equilibradet i molt completet. És el Realme 8 Pro. I aquí et respondré a totes les preguntes que se m'han acudit sobre aquest telèfon. O sigui que no marxis, que comencem! Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? I dona-li a la campaneta, que així no et perdràs cap dels vídeos. Bé, comencem amb la primera de les preguntes, que és l'habitual. Està ben dissenyat? Doncs la resposta és que sí, està molt ben dissenyat, sobretot per la part de darrere, que m'agrada molt. M'agrada molt aquesta part de darrere. Potser aquestes lletres tan grosses són molt cantones. Aquí diu Dare to Leap. Atreveix-te a fer el salt. No a fer-li el salt a ningú, no, a fer el salt de comprar-te aquest telèfon, m'imagino. Doncs bé, té un mòdul de càmeres que és molt actual, té una imatge molt moderneta, i per la part de davant és una pantalla totalment plana que em recorda molt a la pantalla del OnePlus Nord, que de fet OnePlus i Realme són cosines germanes, perquè pertanyen totes al mateix grup. OnePlus, Realme, Vivo, Oppo i alguna que em dec deixar. I a més és un telèfon que té forat d'auriculars, cosa que és molt agraïda, però no té ràdio FM. És curiós, perquè és un telèfon de gamma mitjana, no super alta, i els telèfons així de gamma d'entrada, de gamma mitjana, acostumen a tenir ràdio FM. En aquest cas, no té ràdio FM. Següent pregunta, què tal la bateria? Doncs molt bé, aquesta és una de les grans vàlues d'aquest telèfon, és una bateria de 4.500 mAh que no té una durada excessiva, perquè, a veure, et dura com a molt 2 dies, dia i mig, 2, i amb un ús intensiu igual se't queda en un dia. I llavors què té de bo? Doncs té de bo que té una càrrega força ràpida. Carregues el telèfon en aproximadament 40 minuts i si el carregues 17 minuts ja tens el 50% de la càrrega assolida. I això és perquè té un sistema de càrrega que es diu Super Dart, que és de 50 watts. De fet, et ve amb un carregador de 65 watts, que dius, per què vols un carregador de 65 watts si aquest només admet càrrega de 50? Doncs bé, perquè d'aquesta manera segurament podràs carregar altres telèfons que tinguin una càrrega amb més potència. I perquè si els fas tots iguals que serveixin per tots els telèfons, encara que aquest no arribi a tant, doncs potser estalvies costos. El que no té és càrrega sense fils. Això ja és evident perquè la càrrega sense fils la tens en telèfons de games bastant més altes. En les games mitjanes, habitualment, això no ho acostumes a tenir. Següent pregunta, què tal el desbloqueig? Doncs no sóc l'únic que diu que no és un desbloqueig perfecte, perquè, per exemple, en condicions de bona llum sí que li dones i te'l desbloqueja perfectament, sense gaires problemes, és ràpid, té el sensor d'empremtes aquí a sota de la pantalla, pam, li donem, s'aixeca així, es desperta una mica i pam, es desbloqueja, molt bé. I amb la cara, doncs, 3/4 del mateix, fas així i et reconeix la cara perfectament, fas així, pam, i et torna a reconèixer la cara. És ràpid, és efectiu, sí, funciona molt bé. Ah, ara no me l'ha reconegut. Veus el que us dic? Que no totes les vegades et reconeix la cara o et reconeix l'empremta dactilar, especialment en situacions de poca llum, val? Tornem a provar? Veus? Ara sí. La gran majoria de vegades sí, però hi ha d'altres vegades que no. I hi ha alguns telèfons que són més efectius que d'altres. Bueno, doncs aquest no ho és tant. Següent pregunta, què tal la pantalla? Doncs bé, jo crec que és bona pantalla. És una bona pantalla que és Full HD+, que és de 1080 pel que doni d'ample al telèfon. És una pantalla AMOLED amb molt bon contrast i amb allò de l'hora sempre en pantalla que pots tenir, que quan fas un píxel negre el que fas és apagar el píxel, per tant tens el negre total. De mides està bé perquè és de 6,4 polzades, o sigui aproximadament uns 16 centímetres, i que té una lluentor molt bona, que pots sortir tranquil·lament al carrer en dies molt assolellats, una lluentor de 1000 nits, que és curiós que la mesura de brillo es digui nits. Podria dir dies, no? I que una cosa en què es queda una mica enrere és en la freqüència d'actualització de la pantalla. És de 60 Hz, és a dir, les pantalles que teníem fins fa un parell d'anys. Ara ja actualment les pantalles, encara que siguin també de gamma mitjana, tenen una freqüència d'actualització de 90 Hz, que vol dir que va a la pantalla més fluida, les transicions, les animacions es fan molt més ràpides i es veuen molt millor. El que passa és que, per compensar, doncs li han posat una freqüència d'actualització tàctil de 180 Hz. Què vol dir això? Doncs que la resposta entre que tu toques i es comença a moure la pantalla
és super ràpida i és super instantània i, per tant, una cosa compensa l'altra. Següent pregunta. Què tal les fotos i els vídeos? Doncs bé, a veure, estem parlant d'un telèfon de gamma mitjana, d'acord? Però bé, dins el que és la seva categoria, fa unes fotos força bones, amb força nitidesa, però, clar, a veure, depèn del que fotografies. Té una càmera principal de 108 megapíxels, que això està molt bé. Té un gran angular de 8 megapíxels amb un angle de visió de 119 graus, que després a la pràctica sempre és una miqueta menys. Té una càmera macro que et permet fer fotos a 4 centímetres i té després una lent de suport en blanc i negre per fer fons desenfocats. Doncs bé, les fotos que fa en condicions normals, de qualitat, doncs jo crec que arriben a un mínim. No ens podem queixar, tant amb el sensor principal com amb el gran angular estan molt bé. El que passa és que després no pots acostar gaire la imatge. Realme et diu que et fa un zoom de 3 augments que no té res a envejar al zoom òptic, però és un zoom electrònic. I després, a partir de que passes de 5 augments, ja la cosa es comença a distorsionar. I això ho fan tots els telèfons, però n'hi ha que ho fan més i n'hi ha que ho fan menys. Doncs bé, aquest jo crec que és un dels que ho fa una mica més. Però bé, sempre tens l'opció de treure una foto supergran de 108 megapíxels i anar acostant, i jo crec que tens un resultat força bo. També depèn del que vulguis fotografiar, perquè si li fas una foto a un edifici, doncs se't veurà molt millor, però si li fas una foto a un cartell amb lletres que està molt lluny, doncs igual aquestes lletres no les aconsegueixes llegir. Després la càmera frontal és de 16 megapíxels, que també va molt bé, la càmera selfie amb HDR inclòs, i també té un efecte retrat que, bé, està bé, però jo crec que és una mica millorable. I en termes de mode nit, doncs el mateix. Si tu esperes que faci un efecte de fotos de mode nit super espectacular, això no ho tindràs, no és un telèfon de gamma premium. Però si tu el que esperes és que faci una millora entre la foto nocturna de la càmera principal sense cap mode especial i el mode nit, aleshores sí que veuràs que hi ha una millora. És una millora considerable, però tampoc arriba a uns extrems de ser un telèfon de gamma superalta, perquè no ho és. I a més té molts altres modes, de vídeo nocturn, de timelapse, de les estrelles, de tilt shift, de moltes mandanguetes que té, que, bueno, pots anar experimentant i explorant i segur que alguna t'agrada. Següent pregunta, és submergible? Doncs mira, en aquest cas et diré que no he trobat cap mena de certificació de que sigui resistent a l'aigua o no. Però, donat el cas que és cosí germà d'Oppo, de OnePlus, de Vivo, etc., doncs aquesta gent el que fan és que no certifiquen mai els seus telèfons ni IP68 ni cap mena de certificació d'aquestes. Però sí que ells, off the record, et diuen que el telèfon es pot mullar, fins i tot et pot caure a la banyera i el pots agafar immediatament i no li passarà res, però vés en compte. No te'n vagis a fer submarinisme a les Illes Medes perquè et carregaràs el telèfon. Però les típiques situacions d'esquitxades, de pluja, que li cau un got, no sé què, bueno, tot això t'ho supera perfectament i no li passarà res al telèfon. Següent pregunta, té 5G? Doncs mira, en aquest cas no té 5G, només arriba a 4G i és estrany perquè aquest telèfon és relativament nou, ara justament a mitjans de maig surt el Realme 8 5G, que dius, però per què treus un i l'altre no? Per què el Realme 8 Pro, que és Pro, teòricament hauria de ser Pro, hauria de ser de la seva família el més alt, no té 5G i en canvi en treus un altre que sí que en té? Doncs no ho entenc, perquè allò de la democratització del 5G hauria de ser una cosa consolidadíssima, però encara hi ha telèfons de gamma mitjana que no tenen 5G. Doncs ja aniria sent hora. Bé, i en termes d'especificacions bàsiques, que sàpigues que, com t'he dit abans, pesa 176 grams, que està una mica per sota del pes habitual de 200 grams de la majoria de telèfons, doncs aquest és una miqueta més lleuger. De memòria i capacitat té dues variants, totes dues amb 128 GB d'emmagatzematge, però una amb 6 GB de RAM i l'altra amb 8, que ja posats, per la diferència de preu, compra't el de 8 GB de RAM perquè tindràs una fluïdesa, allò que no se t'encallarà mai, que tindràs molt bon rendiment, també fins i tot en els jocs més actuals, o sigui que aquella gent que jugui amb el mòbil doncs també tindrà un bon producte, i després té una safateta interna on li pots posar una targeta micro SD per ampliar-li la memòria i dues targetes SIM, o sigui que sí, és dual SIM. I el processador és l'Snapdragon 720G, que és el mateix que portava el Samsung Galaxy A72, però aquest és molt més barat. Aleshores què? Pot competir amb un Samsung o amb un Xiaomi?
Doncs la resposta és que sí, indubtablement. Pot competir perfectament amb el Redmi, amb el Note 10, Note 10T, pot competir perfectament, està a l'altura en termes de fluidesa, de funcionament, de característiques, de fotos i vídeos, clar que sí, i fins i tot també amb el Samsung. Tot i que Samsung tenen un sistema operatiu que està molt cuidat, els materials potser són d'una miqueta més de qualitat, per això és més car, però aquest té un sistema operatiu que no té res a envejar al MIUI dels Xiaomi, perquè és un sistema que es diu Realme 2.0, el sistema operatiu Realme 2.0, però és que en realitat és el Color OS de Oppo, és el mateix. No s'han molestat ni a canviar les icones, ni les ratlletes, ni el tipus de lletra, ni res. És exactament igual, és el mateix, són clavats. I Oppo és una marca de telèfons de pasta. Doncs aquest té el mateix sistema operatiu que una marca de mòbils de pasta, que aviat veurem el Find X3 Pro, ja us ho dic. I última pregunta, quan costa? Doncs hi ha dos preus, perquè com que hi ha dues variants, el de 6 GB de RAM costa 279 euros, però és que el de 8 GB et costa 299. Jo per aquesta diferència de preu et recomano que si te l'has de comprar, que si no vols no te'l compris, a mi m'és igual, si te l'has de comprar, compra't el de 299 euros, perquè posar-hi 20 euros més en el moment, home, a veure, sí, és una diferència, però després, a la llarga, veuràs que el telèfon no se t'encalla, que et funciona molt més fluid, que et va tot molt més bé, i per tant crec que val la pena. I fins aquí el Realme 8 Pro, ja em diràs què t'ha semblat. Moltes gràcies per veure'ns, que vagi molt bé, fins la propera, adeu-siau!